El castell de Capdepera és en realitat un poble fortificat. Aquí els pobladors es refugiaven dels pirates. A nivell científic, Sidà era excavar per trobar exactament com eren les cases d'aquí de dins. Una cosa que hem vist és que les roques naturals pràcticament no se treballa, o sigui, les cases se fan adequades en el terreny que se troben, amb material molt vast. També amb aquesta intervenció s'aconsegueix alleugerir la pressió sobre les murades. Les excavacions acaben divendres, després de 3 setmanes en què els arqueòlegs han pogut trobar menjadores i saber, per exemple, com fumaven aquests antics pobladors. Això és una pipa, perquè està seccionada, li falta un bocí, però és que està decorada, a la part de dalt, i aquí, per aquí s'hi carregava el tabac. La van trobar un mànic d'os, d'un guinevet, també bastant ben conservat. Han trobat com una civelleta de bronzo, que haurem de veure si és una civella o exactament què és. I molta ceràmica que empraven com a matèria primera per fabricar infinitat d'estris. La idea és que les excavacions s'allarguin durant un primer període de 5 anys i que traurà a la llum més construccions com aquesta que s'excava enguany i que es començà a excavar l'any passat. Un tipus d'habitatges que daten del segle XIV i que d'una manera o d'una altra els gavellins empraren fins a principi del segle XX. El patronat del castell de Capdepera, participat per l'Ajuntament, finança aquestes excavacions, tot i que l'entitat ha sol·licitat acollir-se a les ajudes del Consell.